Els barris del Raval i Santa Caterina de Barcelona recuperaven avui la normalitat després de l'operació antiterrorista d'ahir, que va acabar amb la detenció de 14 persones. La comunitat pakistanesa ha viscut amb preocupació aquesta acció policial, ja que 12 dels detinguts són d'aquesta nacionalitat i diuen que a vegades, amb aquest tipus d'operacions, és fàcil criminalitzar tot un col·lectiu. Puede ser alguna persona, no nego. Ninguna tierra tiene todo santo y todo diablo. Pero que llamen a esta persona por nombre, oye, ha sido tal persona, te resta. No es la comunidad. Y nosotros simplemente pedimos la justicia y condenamos firmemente el terrorismo. Però també diverses associacions, entitats i col·lectius del barri del Raval estan preocupats pel que ha passat. Diuen que aquest ha estat un petit pas enrere, que no pensen desistir en el seu esforç per millorar la convivència al barri. La gent comença a pensar i a això és realitat, i serà el meu veí o no, evidentment que pot ser el teu veí, però la major part de la gent no és així. I nosaltres tampoc, vull dir, també nosaltres tenim gent molt més conservadora, molt més radical. I aquest barri ha demostrat que pot fer les coses molt ben fetes. I jo crec que aquesta vegada també ho farem. Per això les associacions que formen tot Raval volen donar un missatge de tranquil·litat per continuar construint, com fins ara, un barri amb una ciutadania intercultural.